En aquest vídeo anem a continuar treballant sobre les magnituds del moviment circular uniforme. El que demana el problema és l'angle que ha girat un disc que gira 3 radians per segon quan han passat 10 segons. És a dir, jo tinc aquest disc que està en una posició determinada i està rodant. Quin és l'angle total girat quan han passat 10 segons. Per això, si no diu res, jo establiré la meva posició inicial en phi sub 0. És a dir, a temps inicial, el disc es troba en aquesta posició d'aquí. I quan passen 10 segons, on s'ha trobat exactament? Quin és l'angle total girat? Esa és la pregunta. Partirem de l'equació de la velocitat angular, perquè el que ens està donant aquí, aquestes radians per segon, és la velocitat angular, tant radians per segon. I calcularem a partir d'aquí quina és la posició final. L'angle girat és igual a l'angle inicial més la velocitat angular multiplicada per temps. Si he col·locat aquí la meva posició inicial en phi sub 0, este phi d'aquí serà 0. I per tant l'angle total girat serà igual a la velocitat angular 3 multiplicat pel temps que està rodant, que són 10. És a dir, que l'angle total girat serà de 30 radians. I si ara preguntaren i quantes voltes ha pegat en 10 segons, hem de recordar que una volta són 2 pi radians. Aleshores el càlcul serà saber quantes vegades està el 2 pi dins d'aquests 30 radians. Per tant, si hem dit que havia girat 30 radians i sabem que 2 pi radians és una volta, aquest és el nostre factor de conversió, radiant i radiant se'n va, i queda 30 partit per 2 pi. És a dir, 15 partit per pi voltes. Això, si ho passem a decimal, són 4,78 voltes. Aquí hem utilitzat el factor de conversió. Recordem, una volta és igual a 2 pi radians.